Una vegada més ens trobem aquí parlant de seguretat, demanant compareixences per dades que apareixen a la premsa i utilitzant l'alarmisme i el sensacionalisme que caracteritza algun dels grups d'aquest Ajuntament. A nosaltres, més que les dades concretes, que sí, és evident que no són bones en tant que hi ha hagut un augment dels delictes, com ja ha explicat el propi comissionat, ens agradaria fer una mirada d'una manera integral d'aquestes dades que es presenten i d'aquest increment que hi ha hagut d'aquests delictes a la nostra ciutat i fer una anàlisi més enllà d'esdeveniments concrets, curtterministes, sinó que anar a quines són les causes perquè es produeixin aquests delictes i com s'ha d'abordar d'una manera integral, perquè les dades ens demostren que s'estan incrementant any darrere d'any. Per tant, les solucions que s'estan proposant només des d'un punt de vista de la seguretat no estan servint. Només des d'una intervenció policial estem veient que els resultats no són bons. Per tant, nosaltres animem també a fer una reflexió al voltant d'això al conjunt de grups que porten anys demanant un increment dels agents de la Guàrdia Urbana, una duresa en les intervencions en l'espai públic per part dels agents de la Guàrdia Urbana i una mirada una vegada més criminalitzadora cap a aquelles persones que es troben en una situació en la que han de potser realitzar delictes per tal de continuar sobrevivint en aquesta ciutat, que també cada vegada més, les dades també ens ho demostren, estan expulsant a més i més veïnes. Per tant, nosaltres creiem que les conclusions a les que ens mostren les dades, a les que hem anat arribant en els darrers anys, és que la solució estrictament policial no serveix de res i, per tant, que cal actuar també des de l'Ajuntament com un actor polític que no només ofereix una resposta de força contra un delicte en resposta a la seva immediatesa, sinó que construeix també projectes de futur destinats a minvar les diferències de classe, les situacions d'apartheid jurídic, d'apartheid també legal, l'arrel de les desigualtats econòmiques que fa que hi hagi persones que per sobreviure hagin de realitzar aquests furts a la nostra ciutat. Tanmateix, nosaltres creiem que, malgrat les paraules del comissionat o d'alguns membres del govern, van en aquesta direcció de capgirar aquest model de seguretat des d'una perspectiva integral, des d'una perspectiva de la prevenció mitjançant la reducció de desigualtats. Ara es diu que és la vegada que s'ha fet més inversió social, nosaltres compartim que és la vegada que s'ha fet més inversió social, però creiem que és un forat negre en tant que no s'estan atacant els pilars d'aquesta desigualtat social. Per tant, no s'estan fent canvis estructurals que fan que a llarg termini puguem veure com es redueixen aquests furts, com es redueix aquesta desigualtat social, com fem que Barcelona sigui una ciutat on realment hi puguem viure tots i totes. En aquest sentit, jo crec que donat les pressions que estan havent-hi i també esperem que no sigui la política que vol fer el govern en matèria de seguretat, malgrat que és la que hem estat veient durant aquests 3 anys, s'està augmentant el nombre d'agents a llocs on freqüenten els furts, mentre no es posa cap fre a les causes que hi hagi gent que hagi de realitzar aquests delictes, com pot ser la gentrificació, els desnonaments, totes aquelles realitats materials que comporten una pèrdua de drets econòmics, de precarietat laboral. I diem això perquè, malgrat també comunicativament en ocasions ens diuen que això és així, el Consell de Turisme de Barcelona continua existint, es continua fent una promoció del turisme determinat, d'un determinat turisme a la nostra ciutat, es continuen promovent també grans esdeveniments a la nostra ciutat que provoquen precarietat laboral, que són les que després provoquen aquestes desigualtats també a la nostra ciutat. Per tant, entenem que hi ha polítiques contradictòries i potser és aquest el gran repte que el Comissionat de Seguretat ha de fer uns equilibris perquè, malgrat es defensa un model, la realitat és que després la praxis continua sent un model de seguretat que és el mateix que havien fet governs anteriors. Nosaltres creiem que falta una estratègia política clara en aquest sentit, una estratègia política que pal·liï el problema de les desigualtats socials que ens trobem a dia d'avui a la nostra ciutat i que precisament vagin a l'arrel d'aquestes desigualtats socials. Perquè, com deia abans, es generen forats negres de diners públics en el marc de voler pal·liar les conseqüències d'un sistema neoliberal i d'un sistema també patriarcal, perquè ja podem anar augmentant partides policials i coordinació entre cossos i jutges per tancar narcopisos al Raval. En tanquem una bona pila, cert, però el fenomen es traspassa al gòtic.
tancarem el gòtic i el fenomen es traspassarà al Poble Sec. Per tant, quina és la política que proposa per pal·liar realment de forma estructural això? Sabem que no només depèn de Barcelona, però també sabem que Barcelona pot liderar un procés per lluitar contra aquest sistema ferotge que és el neoliberalisme i contra aquest sistema ferotge també que és el patriarcat. Per tant, nosaltres creiem que el govern té l'obligació de respondre a aquest conflicte aportant alternatives polítiques reals a la misèria que genera, la riquesa també mal repartida a la nostra ciutat i que això ho hem de lligar directament a la seguretat, perquè seguretat no és només la repressió policial o la intervenció policial que es pot donar als carrers, sinó seguretat és la seguretat material del conjunt de veïns i veïnes que viuen a la ciutat de Barcelona i per tant creiem que seguretat també s'hauria de transversalitzar i hauria d'interpel·lar directament al conjunt de veïns i veïnes de la ciutat i a totes aquelles treballadores d'aquesta ciutat com poden ser arquitectes, urbanistes, mediadores, sociòlegs, perquè conjuntament s'hauria d'abordar la realitat de les causes que fan que hi hagi un increment d'aquests furts, com s'està avui posant sobre la taula aquí, amb una voluntat clarament criminalitzadora, entenem nosaltres, de les persones que executen aquests furts. I al nostre entendre, aquest és un mal anàlisi que farà que any rere any es vagi incrementant aquesta situació. Nosaltres creiem que cal anar a l'arrel, que cal analitzar les causes d'una manera holística i, per tant, hi ha d'haver una intervenció transversal que ataqui els pilars del sistema, que fa que la gent es trobi en una situació d'haver de realitzar pràctiques que després són delictives. Gràcies. El regidor no ens